8 anys. Jo crec que m'ho passaré molt bé. Anglès, farem cas, piscina, en un lloc que he corregut i... però els cotxes no eren com els d'aquí i m'he xocat molts cops. És de lloguer. Ja s'ha acabat el campus, què t'ha semblat? Molt bé. Sí? Sí. Què és el que més t'ha agradat? A l'escalèstric. I els cars què? Els cars també molt bé. Sí? Dels vídeos que t'han posat, les classes d'anglès, quan has fet anglès? Sí. Sí? I bueno, dels consells que t'han donat, les curves, les traçades, de què has après més? De què? De les curves. Les curves? Sí. Volaves molt a les curves o què? Sí. Canviaries alguna cosa del campus o et sembla que tot està bé? Tot m'està bé. Sí? Sí. Repetiries un altre any llavors? Sí.